Dimarts 7. Fotocòpies 3 i 4. Anem a la fotocòpia 3. Exercici número 7. Llig aquests comentaris i marca els que indiquen que la persona que els fa no ha entès bé la informació del text. Bé, diu, m'agradaria ajudar, però no tinc cotxe per a dur l'ordinador a l'associació. Aquesta frase la hauríem de marcar perquè si pensa això aquesta persona és que no ha entès bé la informació que ens dona l'associació. La següent frase. L'associació m'ha decebut. Els vaig donar 30 euros i no em van deixar fer el curs. Molt bé, així també caldria tatxar-la perquè la persona que ha llegit la informació no s'ha enterat. Perquè l'associació diu que són 50 euros a l'any per a fer el curs. I l'última que diu vull col·laborar. Així que els enviaré diners cada vegada que m'ho puga permetre. Esta sí que s'ha enterat, esta persona s'ha enterat. Molt bé. Anem a la pregunta número 8. De quina manera et posaries en contacte amb l'organització si volgueres col·laborar? Doncs anant a l'adreça que indica la informació de l'associació. Quines dades afegiries al text perquè el contacte amb el públic a aquesta adreça fora més eficaç? Posaria un número de telèfon i també un email, un correu electrònic. Pregunta número 9. Què vol dir aquesta oració de la lectura? No establim quantitats ni quotes regulars. És a dir, que cadascú pot donar els diners que vulgui. I, a més, quan vulgui. No cal que tots els mesos o tots els anys, no. Quan vulgui pot posar els diners. No cal que ho faci regularment. D'acord? Ara diu, imagina que sí que establiren quotes regulars. Quines de les paraules següents podrien acompanyar amb el mot quota? Encercla-les i escriu la paraula primitiva de la qual deriven. Anual podria ser una quota anual i deriva de la paraula any. Cooperativa no. Setmanal també podria ser una quota setmanal i deriva de setmana. Mensual també pot ser una quota mensual i deriva de mes. Diària també podria ser una quota diària, que tots els dies haguem de posar diners, i ve de dia. Lleugera no, és una quota regular. Molt bé, anem a l'activitat 10. Observa el que diuen aquestes persones i assenyala de quina manera col·labora amb l'associació cada una. Jo soc simpatitzant. Simpatitzant vol dir que li agrada l'associació i que participa quan pot o quan vol, eventualment. Jo soc voluntari. Voluntari és que ajuda i pertany a l'associació i col·labora amb ella de manera assídua. Número 11. Fixa't bé en el títol de la lectura i explica'l tenint en compte l'activitat de l'associació del text. Molt bé, el títol de la lectura és Recicla i ajuda. Què vol dir això? Doncs que hi ha una associació que es dedica a reciclar, a rebre objectes que ja no valen, sobretot electrònics i informàtics, material informàtic, que ja no ens és útil i l'arregla, el recicla
Per a què? Per enviar-lo a països en via de desenvolupament, és a dir, països que no tenen una infraestructura econòmica suficient com per a poder comprar-ne. Val? Molt bé. Pues anem ara a la fotocòpia número 4, que també la tenim que fer avui. D'acord? Molt bé. A veure si... Val. Diu, exercici 12. Quines d'aquestes paraules de la lectura tenen prefix? Encercla-les. Molt bé. Rebuda. No, perquè és del verb rebre. Reajusta. Així sí, perquè a la paraula ajusta li posen re. Val? Reajustar, que tornen a ajustar alguna cosa. Reutilitzen, també perquè ve del verb utilitzar i li han posat el prefix re, que és a dir, que tornen a utilitzar. Regulars no, perquè és una paraula completa. Val? Ara, pensa quin significat creus que aporta aquest prefix a les paraules que el duen. És a dir, el prefix re, què vol dir? Pues vol dir tornar a. Per exemple, reajustar és tornar a ajustar-ho. I reutilitzen és que tornen a utilitzar-ho. Vale? Molt bé, anem a l'exercici 13. Escriu aquestes oracions en passat. Val? Molt bé, la meva col·laboració es tradueix en una aportació econòmica. La frase seria: la meva col·laboració es va traduir en una aportació econòmica. Els meus pares contribuiran a l'associació cada mes. Els meus pares van contribuir a l'associació cada mes. Lara i jo recollim material cada setmana. Lara i jo vam recollir material cada setmana. Enviarem 5 pantalles per correu urgent a l'associació. Vam enviar 5 pantalles per correu urgent a l'associació. Bé, anem a l'exercici 14. Quina paraula utilitzaries per a completar aquesta oració? Si cal, consulta al diccionari. Accessible vol dir que té accés i assequible vol dir que pot ser. Val? El preu del local és assequible a la nostra economia, és a dir, que s'adapta, que podem, perquè és un preu que tenim diners, assequible. 15. Indica què tenen en comú les formes verbals de cada sèrie. Hauràs escrit, haguera vist, hauríem vingut, doncs que té com a verb complementari el verb haver. Enviaren, havies reutilitzat, telefonareu. Enviaren, havies reutilitzat i telefonareu. Enviaren, hauries reutilitzat i telefonareu. Telefonareu, val, molt bé. Sí, enviaren, havies reutilitzat i telefonaren, que és passat. Val? Ajudara, hagueren donat, hagués donat, que és subjuntiu. Val? Molt bé. Anem a l'exercici 16. Diu, quins objectius podria tindre una associació que es dedicara a reciclar bicicletes? Inventen. Val? Així seria una resposta que cada un teniu que inventar. El nom, dibuixa el logotip i escriu els objectius. Molt bé. A veure, jo vaig inventar-me. Val? El nom de l'associació meua seria Biciclic. Val? Biciclic. El logotip seria un ratolí, val? Un ratolí d'ordinador en el que tinguera dibuixat una bicicleta. D'acord? I ara, objectius.
Pues que en un clic de la web poder adquirir una bicicleta reciclada a molt baix preu. Un altre objectiu, fer intercanvi de bicicletes, és a dir, que la gent podria dur la bicicleta vella i canviar-la per una altra que estiguera també reciclada. ¿Vale? Un altre objectiu, muntar bicis noves a partir d'unes altres velles. I un altre objectiu, donar servei a tota la ciutadania que necessite bicicleta, és a dir, que no siga que la gent que no té suficients diners per a comprar una bici nova no tinga bici, és a dir, que puga tindre bici. D'acord? Molt bé, doncs així hem acabat les activitats d'avui. Adeu.